L'altra cara, amb la col·laboració de Grup Soler. Xavier Bosch, què tal, com estem? Molt bé, content de ser aquí una altra vegada. Tercera vegada que ens visita, la trilogia d'aquest Dani Santana. No sé si el primer dia que va escriure les primeres paraules li veia tan recorregut al personatge. No, francament no. Jo havia plegat del diari Avui com a director, em vaig posar a escriure una novel·la a casa, la vaig enviar al Premi Sant Jordi i vaig guanyar. Al cap d'un mes, el dia que l'Alfons Arús em presenta la novel·la El se sabrà tot a la Casa del Llibre del Passeig de Gràcia de Barcelona, en sortir els dos editors, que era el director, en aquell moment, director editorial de 62, que era el Fèlix Riera, i en Josep Lluc, de Proa, em van convidar a fer un cafè al costat de la Casa del Llibre. I allà el Fèlix Riera em va dir, amb una sola novel·la, en un mes, m'adono que has aconseguit una cosa molt difícil en la literatura, que és crear un personatge. I a aquest personatge li hem de donar més vida i més recorregut. De manera que et proposem que com a mínim facis 2 novel·les més del Dani Santana. M'ho vaig pensar, vaig dir que sí, vaig firmar un contracte i per tant ja fa gairebé 4 anys que sabia que el Dani Santana tindrien com a mínim 2 lliuraments més. Per imperatiu de contracte, podríem dir, doncs gairebé, no? I per ganes, no? Però m'ho vaig creure. El contracte al final és un formalisme on poses la mosca, hi ha unes contraprestacions i tal, no? Però en aquell moment, bueno, em vaig voler creure allò que em va dir el Fèlix i he vist que tenia nas i que tenia raó, que el personatge ha quallat i ha donat de ser. A part, la resposta del públic ha estat bona. La novel·la més venuda, la primera, Premi Sant Jordi, la segona també gran èxit de vendes. No sé si això pressiona per escriure una altra novel·la, el saber que té tanta difusió i que tantes persones estan pendents d'una altra etapa, diguem-ne. Sí, tant de bo tothom tingués aquest nivell de pressió a la seva vida i a la seva feina. És una pressió suportable i agradable, però sí que et fa pujar el llistó literari, no només el llistó de les històries, de les trames, que has de pensar com sorprendre encara perquè no sembli que estàs fent sempre la mateixa novel·la i que fas xurros, no. Però a més, la primera jo era un desconegut en el món literari, guanyes el Premi Sant Jordi, et situa en una plataforma important, en la segona tens pressió, que dius tu, per a pujar al nivell literari. Autoexigència seria, no? I el tercer encara més, sí. Però m'encanta, és a dir, on m'ho passo millor a casa, buscant la frase justa, buscant que faci l'efecte sonor que ha de fer, que la història enganxi i atrapi, i per tant, igual que la ficció ha hagut d'anar pujant el llistó, perquè en la realitat és tan bèstia que si expliquem més o menys el que surt a les notícies ja no ens llegirà ningú, també literàriament he hagut d'anar pujant al nivell. Hem tingut l'islamisme radical a Barcelona, hem tingut l'incendi del Liceu, hem tingut la màfia a Barcelona i ara en parlarem, en aquesta entrevista tenim el tema de les farmacèutiques, com diria la Teresa Forcades. Gran tema. La línia entre la realitat i la ficció en les teves novel·les és molt fina. Sí, si tu en un escenari real que és Barcelona i Catalunya, aquí surto més de Catalunya, arribo cap a Osona, realitats que tenim als nassos i que sovint passen desapercebudes perquè estan amagades, perquè no els convé el soroll, com passava amb l'islamisme radical o amb la màfia italiana, o que formen part del nostre sistema de vida, perquè en el món sanitari hi hem de recórrer tots moltes vegades cada any, per desgràcia o per bé, preventivament, i és en un món que també oculta moltes coses, que intuïm, que s'insinuen, que gent que té relacions amb metges i farmacèutiques més o menys saben, però que la majoria de la gent pot ser una sacsejada i una provocació llegir Eufòria. Eufòria neix d'una piulada que reps un dia d'algú que et diu «Tinc una història que el Dani Santana hauria d'explicar». Una piulada d'algú que no conec, que aquesta és la gràcia de Twitter, que et relaciones amb gent que no coneixes de res, i que em diu això mateix. M'han agradat molt les 2 històries primeres del Dani Santana, crec que tinc una trama que podria investigar. Com que jo no el seguia amb ell, em vaig posar a seguir-lo per poder fer uns missatges directes privats, que no fos pública la conversa. Em va dir de què anava el tema, va fer 2 titulars i vam quedar per veure'ns amb
hotel discret de Barcelona, discret perquè eren tots turistes russos, turistes o mafiosos, però eren russos. Potser tens l'altre del Dani Santana aquí, no? I no vaig saber veure, teníem una novel·la allà. I a partir d'aquí m'explica la seva vida, la seva història durant 12 anys treballant per una de les 10 grans multinacionals farmacèutiques com a delegat comercial. És a dir, anant amb la seva maleta i explicant la literatura mèdica als metges perquè receptessin un determinat medicament per la hipertensió. La seva manera de convèncer els metges, el pressupost que tenia ell i altres delegats comercials, totes les xifres, tot el que explicava era molt, molt bèstia. Per exemple, em diu, jo he convidat a 150 metges catalans a un congrés a tutiplén, barra lliure de xampany i caviar a París. Jo he dinat i he sopat el mateix dia al Sant Pau de Sant Pol, de Carme Ruscalleda, amb 2 grups de metges diferents. Em vaig aixecar de la taula a quarts de 6 després de fer els cafès a la sobretaula i a les 9 tornava assegut a la mateixa taula amb uns altres clients, amb uns altres metges. Diu, i la Ruscalleda va fer com si no em conegués, molt professional. Diu, he pagat viatges, he pagat cotxes de lloguer, he pagat pels metges moltes coses. Diu, però un dia, després de pagar 600 euros en un bordell del passeig de la Bona Nova de Barcelona perquè un metge anés a desfogar-se amb una prostituta, diu, em vaig fer tan fàstic amb la meva feina que vaig decidir deixar-ho. I ara, bastants anys després, m'ha conegut a mi, li he fet confiança, l'he sabut escoltar i m'ha confiat tot el modus vivendi, el modus operandi, com actuaven, i jo ho he aprofitat per canviar el medicament, ara és un antidepressiu, d'aquí el títol d'Eufòria, i explicar bastant fefaentment la vida d'aquest personatge, canviant-li també el nom. Una crítica a les farmacèutiques, que és una cosa que es pot mínimament palpar o que és un tema que sembla que hi hagi rerefons, però que ha sortit poc a la llum. Hem vist a vegades un reportatge, em sembla que era del Jordi Évole, la Teresa Forcades va ser molt crítica amb la grip A, i ara ho tenim aquí també a Eufòria, milions d'euros, comissions i pagaments per receptar concretament un medicament, no? La indústria farmacèutica inverteix molts diners durant molts anys en investigació i desenvolupament per trobar nous fàrmacs, alguns dels quals, després de tastar-los, no arriben al mercat. Per tant, és una indústria que necessita molta injecció i molt finançament per poder fer aquestes investigacions que després salven vides o ens la fan més fàcil. És a dir, jo no estic en contra dels medicaments, ni dels metges, ni de les farmacèutiques, perquè fan molt bé. Ara bé, quan troben un medicament i el poden patentar i el tenen en exclusiva durant 10 anys, la patent no hi pot haver un genèric durant 10 anys en el llançament, perquè et rescabalis econòmicament d'allò i, per tant, tu tens el medicament ètic, que se'n diu, i ha d'esperar 10 anys a que surti el genèric. A partir del moment que surt el genèric, ja li pot fer la competència amb preu molt més barat al medicament. Durant aquests 10 anys, les grans farmacèutiques el que fan, lògicament, és intentar que se'n venguin molts. Com ho fan perquè se'n venguin molts? Hi ha sistemes que no m'agraden i que són els que aquí denuncio, que són una pràctica habitual, que el Codi de Bones Pràctiques i els codis deontològics i els simposis que han fet ho han anat minvant, això ha millorat bastant, després de dècades que hi havia molta màniga ampla, i també les inspeccions fan sobre metges i sobre farmacèutiques fan que això s'hagi anat reduint. Però el que denuncio ha estat una pràctica habitual, sovintejada i prou escandalosa, perquè s'ha diagnosticat, no ho sé, però s'ha receptat molt per damunt de les necessitats i molt més car del que el sistema sanitari es podia permetre. I entre tots, els consumidors, els farmacèutics, les farmacèutiques i els metges, alguns metges, els metges pirates que receptaven a gent que no li calia allò, hem acabat arruïnant el sistema sanitari molt abans que la crisi i les retallades ens duguessin en el punt trist on som. En tot això, aquí estem, podríem dir, no? Aquí sí, aquí estem. Fins aquí hem arribat. Aquest cercle viciós ens ha dut fins aquí. Tercera embestida, podríem dir, entre el periodisme i el poder. Creus que és de les tres la més provocadora en aquest sentit? Sí, perquè, mira, al final, fa 4 anys que va sortir el Se sabrà tot, s'ha traduït al castellà i al francès, no he tingut cap reacció greu d'amenaça i tal. Amb la màfia italiana, que denuncia coses molt greus i molt reals que passen a Barcelona, continuo podent anar a menjar pizzas a restaurants on al fons de la pizzeria, fins i tot a l'estiu, hi ha nois i noies amb la jaqueta acordada fins al capdamunt i no ha passat res. Avui fa una setmana que ha sortit el llibre a les llibreries i abans que se'l llegeixin ja hi ha gent que preventivament
ja m'ha insultat pel Twitter, ja m'han trucat per telèfon, tinc metges ofesos, metges amics indignats, i això abans de llegir-lo, imagina't, no? Per tant, estàs tocant notes que has tocat al moll de l'os, mai més ben dit. Amenaces de les farmacèutiques? Amenaces de les farmacèutiques, no. Dic de metges ofesos i metges amics indignats. I algun delegat comercial d'una farmacèutica que també m'ha enviat alguna piulada indecent, de les que jo crec que les xarxes socials no han de servir per això. Per tant, la reacció està sent molt més calenta que en els altres dos temes que havies tocat. La monja Forcades també ho diu, que ella pot parlar d'independentisme, pot parlar d'injustícia social i tal, i bueno, passa res. Quan parla de les farmacèutiques és quan rep les pressions i les coaccions, sí. En aquesta eufòria també veiem una realitat molt palpant, no? Com és l'evolució que té el periodisme, els periodistes, el món en el que vivim, la quantitat de companys que s'han quedat a l'atur en aquesta crisi, que no sé si és com la bombolla immobiliària, no sé si hi havia també accés de mitjans de comunicació. Malauradament són treballs que es perden i que difícilment tornaran a tenir un lloc, no? Un cop passada la crisi, aquests periodistes probablement no trobaran el mitjà on anar. Hi haurà overbooking de periodisme. N'hi ha. Malauradament, aquesta és la realitat, no? Després de la construcció, el sector del periodisme és el segon en més llocs de treball perduts arran d'aquesta crisi. 70.000 llocs de treball perduts a l'estat espanyol en periodistes per culpa de la crisi, 8.000 l'últim any, o que s'han prejubilat o han patit un ERO en el seu mitjà. Han tancat 70 mitjans a l'estat espanyol, més o menys, en els últims 4 anys. És evident que mentre les facultats, que cada vegada n'hi ha més, van sortint estudiants com a xurros, no hi ha feina per tots. Per tant, si en el Se sabrà tot, la primera novel·la del Dani Santana, el taló de fons del periodisme era la premsa escrita, si en el segon, que era Homes d'Honor, hi havia les bambalines del món de la televisió, allò que no es veu, aquí m'he volgut centrar en la crisi i com ens hem de reconvertir tots cap al periodisme digital, que és, no és que sigui el futur, és que és el present. Incorpores el periodisme digital, incorpores un hacker que també vas voler que tingués el seu punt de realitat i vas fins i tot fer una cerca via Twitter d'un noi i el vas acabar trobant a l'Argentina, tetraplègic. Sí, exactament. Atès que el Dani Santana, el primer capítol, ja està enguixat de dalt a baix perquè l'han intentat assassinar, no desvelo res, en el primer capítol, en l'Institut de Lesions Medul·lars on s'està el Dani Santana fent la recuperació i la rehabilitació, coneix un noi que ha patit un accident, un noi molt jove, que ha patit un accident jugant a rugbi i que ha quedat tetraplègic, que 2 anys després ha aconseguit moure els braços i les mans i per tant pot operar, i el noi que només pot fer servir el cap i les mans esdevé un crac de la informàtica, un hacker que ajuda el Santana a investigar sobre les farmacèutiques, sobre els antidepressius, però també a crear un mitjà digital, atès que tots dos estan fora de circulació, per dir-ho així, i que el Santana no pot explicar-ho a la tele, que s'ha quedat sense mitjà, i aprofiten i creen un diari digital que es diu noméselsfets.com o noméselsfets.cat, i a partir d'aquí, amb la independència d'una start-up, d'un mitjà petit, poden dir tot el que a ells els sembla, al marge de les pressions polítiques, del poder fàctic, del poder econòmic, de les farmacèutiques i de tot plegat. Hem sabut ara amb aquestes entrevistes que t'han fet des que ha sortit el llibre que aquesta persona, podríem dir que existeix, que està a l'Argentina... Perdona, sí. Tu em preguntaves per això. Buscava que el paraplègic no fos d'un accident de cotxe o de moto, perquè tinc alguns amics que van en cadira de rodes per un accident de cotxe i moto i no em feia cosa com si estigués parlant d'ells. I vaig pensar si això podia passar en un partit de rugbi, vaig trobar que sí, vaig trobar un noi de l'edat que jo buscava que li havia passat i que era de Mendoza, Argentina, que es deia Franco Minotto. Vaig mirar si tenia Twitter, en tenia, em vaig posar en contacte amb ell, li vaig explicar qui era, què estava fent, li vaig enviar les 2 primeres novel·les en castellà traduïdes perquè se les pogués llegir, em vaig guanyar la seva confiança i a través de Twitter i després a través de mail em va anar explicant el seu accident, les seves conseqüències de l'accident i la seva vida actual. A canvi, això sí, em va demanar, no a canvi, però em va demanar que atès que jo tocava el tema Barça de molt a la vora, si li podia fer arribar una samarreta del Messi. Li vaig fer arribar una samarreta del Messi dedicada pel Messi, atès que era un compatriota seu i que els jugadors del Barça, que són molt inaccessibles, quan hi ha un cas d'aquests d'una persona que li fas un gran favor, si rep la samarreta, de seguida es desviuen per fer-ho.
El Barça té un se sabrà tot? El Barça té una tetralogia, més que una trilogia, de coses ocultes que no se sabran mai. I que jo no les escriuré. Per què? Perquè no em ve de gust, perquè el Barça me l'estimo massa com per posar-me a escriure sobre una cosa que per mi és prioritària. Parlem ara del periodisme digital, que també, com dèiem, vas començar en premsa, el se sabrà tot, l'altre és televisió, aquest és periodisme digital, un tema que també via diari ara, en el que toques molt de prop, no? La reconversió, la conversió dels mitjans del paper al digital, com guanyar-se la vida aquests digitals, en el que la gent sembla que internet no ha de pagar res, en canvi un diari en un quiosc sí que estàs disposat a pagar els diners que val. Estem en una transició que encara no sabem on ens acabarà portant. No ho sabem, no ho sap ningú. Ens portarà que el canvi en la indústria és evident. La indústria periodística del paper, això tendirà a desaparèixer. De fet, la tendència ja és aquesta. Potser no arribarà a desaparèixer del tot, però quedarà com una cosa més residual, més cara i per menys gent. Les tauletes, les notícies que ens arriben a través del mòbil, tot això ja passa avui. Com convertir això en negoci és el que ningú no sap. I tothom fa invents, a l'ara.cat, a lavanguardia.com i al New York Times. Però ningú ha trobat encara el desllorigador de com fer que el periodisme es pagui, que no sigui una cosa de franc. Jo crec que estem en un moment apassionant de la història de la comunicació, que tot va molt ràpid i que, per tant, hi haurà un moment o altre que trobarem la manera, perquè la societat no pot prescindir del periodisme. Podem prescindir del diari de paper, però el periodisme no, perquè és una necessitat social que continuem fent de contrapoder, d'explicar les coses que passen i de passar el cotó pel sistema, per la democràcia i per la nostra política. A part estem com, no sé si la paraula és com contaminats, però tenim una eina que és Twitter, en la que hi podem trobar notícies de primera mà i més ràpides que qualsevol mitjà de comunicació, però hi podem trobar molts rumors i molts enganys que es llencen de qualsevol manera i allà queden, no? Hem de saber destriar el gra de la palla i com a usuaris de Twitter i com a societat, com a lectors de notícies, no? Però també hem de saber els periodistes resituar-nos. Hem perdut l'exclusivitat de la informació. Fins ara, durant molts segles, érem nosaltres els que explicàvem les coses que passaven als ciutadans. Ara ja no. De la mort del Paco de Lucía d'abans d'ahir me n'assabento per una piulada al Twitter d'algú que li agradava molt la guitarra, però que no era periodista, però ell va saber que havia passat aquesta mort i ho va publicar. És veritat que la mort del Fidel Castro, i això surt a Eufòria, a la novel·la, abans que es mori, Twitter ja l'ha matat com a mínim 3 vegades. Que Twitter ha matat a més d'una persona que... Twitter ha matat moltes persones, fins i tot de properes i conegudes, que estan a mar de vives i fan programes de ràdio al matí. Cal rigor, cal entendre que està molt bé la xarxa social, està molt bé la interacció, està molt bé que tothom hi digui la seva, però hi ha d'haver un punt de compromís, perquè si no acabarem matant el mitjà, acabarem matant Twitter. I així com la gent fa aquest esforç d'escriure bé el Twitter que no feia amb els SMS, que és una cosa molt curiosa, aquí la gent escriu les paraules senceres i posa els accents allà on pertoquen, també hem de trobar que allò que hi expliquem sigui veritat. Sens dubte ha fet que els titulars siguin més saborosos perquè hi hagi un clic, no? A internet i a les xarxes i a les noves tecnologies els mitjans busquen clics, com tu dius, busquen que la gent hi entri. Per tant, si La Vanguardia fa 3 dies publica que els homes que ejaculem 12 vegades al mes, com a mínim, el nostre cor funciona millor o tindrem menys problemes cardiovasculars, això es llegeix més que el que està passant a Crimea entre russos i ucranians, que és molt greu. Per tant, al final, impacta més, a internet és més important el que impacta que no el que és transcendent. I com que la gent clica i repiula allò que impacta, acabem parlant molt de tonteries i banalitzant molt la nostra societat i fent espectacle de la informació i potser els temes de fons, greus, passen més desapercebuts. El més curiós, ja per matar el tema Twitter, és que si un periodista escriu a Twitter ha d'haver contrastat, com sempre ha de fer, la informació. Aquells partits polítics que moltes vegades segurament o t'han criticat o ens han criticat o han criticat el periodisme per haver tret una frase
de tot una xerrada de més d'una hora i mitja, quan els pot arribar a interessar d'un altre partit polític, acaben extraient només aquella frase i la deixen anar, i després la crítica s'han convertit d'alguna manera, han passat a l'altra banda, potser sense acabar-se d'assabentar d'això. Twitter com a arma llancívola és una tesi doctoral que convido a algun estudiant. I des de l'anonimat encara és més fàcil. Els encaputxats fan molt de mal. Això a totes bandes. Hi ha els anònims que reben l'expresident del Barça per carta o per telèfon, i després hi ha el tio que no dona la cara a través de Twitter, que això també s'hauria d'anar mirant d'erradicar. No ho aconseguirem, però home, siguem seriosos. Anar-ho polint una miqueta. Anem a una altra realitat que també surt al llibre, un empresari mexicà que vol instal·lar un gran complex turístic, també una altra gran realitat, i justament la situem molt a prop d'aquí. Ell vol fer el gran parc temàtic d'Europa, a màxim 60 quilòmetres de Barcelona i a una hora de comunicació. Ho situem a Malla. I ho situem a Malla, perquè hi ha uns terrenys que li diuen que aniran molt bé, que al costat de Vic, que la seva dona creuen que li agradarà molt bé, la seva dona és molt religiosa i quan hi parlen de Vic la dona queda molt convençuda. La ciutat dels Sants. Per això mateix. I sí, el convencen de posar aquí mateix el parc temàtic basat en la història, Historyland, amb 5 grans àrees, amb 1 o 2 casinos, això ho està negociant amb el govern, i una àrea dedicada a Roma, una a Egipte, una al Renaixement, una a la Revolució Francesa, i de sortida un gran homenatge a la pau, que és la Segona Guerra Mundial. Estaria bé, algun dia es construirà aquest parc. Jo no hi aniré, però els parcs especialitzats està demostrat que tenen més èxit, com el de Futuroscope o el de l'Astèrix a Plailly, a França, tenen més èxit que els parcs genèrics. Perquè hi ha aquest model que ens volien implantar aquí els d'Eurovegas, potser també Barcelona World, de botigues i estètica per la dona, diversió pels nens i oci pels senyors. I oci pels senyors acaben sent casinos. El que passa que el Parlament aquests dies estan intentant negociar baixar l'impost de 50 a 10 amb el suport de diferents partits polítics. En aquest de la novel·la el problema són els purins amb els que no havien comptat. Sí, aquí faig ja una miqueta una paròdia, no? Perquè el magnat mexicà, rei de la telefonia mòbil, un dels 50 homes més rics del món, quan arriba aquí es pensa que es pot saltar les lleis perquè sí, i que li rebaixaran la fiscalitat i que podrà posar més casinos del compte i que la gent podrà fumar un no d'allò. I quan a Malla estan en suma els purins, per dir-ho així, el tio s'informa, veu que a Osona hi ha 150.000 persones per 1 milió de porcs i demana al govern que mati tots els porcs. Si és l'única manera d'acabar amb els residus, amb els adobs i amb les pudors, no pot ser que el seu parc temàtic, que ell inverteix el que inverteix aquí en un parc temàtic i que això foti pudor. I per tant, la seva solució és matar tots els porcs. I el pitjor és que el govern pensa, home, doncs potser sí, perquè a canvi de 4.800 llocs de treball i d'una promesa de 3 milions més de turistes a l'any per Catalunya, potser val la pena que els matem a tots. Ens hem tornat bojos, perquè volíem ser la Massachusetts d'Europa, amb ciència, coneixement, aquest era un model de futur per Catalunya, i actualment el govern, per 4 xavos, està regalant terrenys i, a més, jo crec que el model d'oci o el model de riquesa econòmic que volíem no és aquest. Per anar acabant, dius que Dani Santana existirà mentre el poder i l'actualitat amaguin coses. Per tant, existirà sempre, si no ho maten abans. Per completar el trencaclosques de realitats amagades, jo crec que amb 3 novel·les ja Déu-n'hi-do les coses que hem dit. En queden moltes per dir, per descobrir. Deies abans també els podrimaners del món de l'esport, aquesta bombolla que és el món del futbol que ningú no gosa rebentar. Però pel que fa al món del periodisme, la trilogia del Dani Santana, entre la premsa escrita, la televisió i ara la premsa digital i la crisi del periodisme, em sembla que hi ha les reflexions que com a autor jo podia fer sobre el periodisme, ja ho he dit tot. Ja no em queda gaire més per dir sobre l'ofici nostre que tant estimem. De moment, i ara aparcant el Dani Santana, també tens el títol de la propera novel·la que no serà relacionada amb el Dani Santana. Això en un moment de feblesa li vaig explicar a la Mònica Terribas, no? Però tot just estic a les Beceroles escrivint una altra història que no té a veure amb el periodisme ni amb el Dani, però ara estic molt centrat en Eufòria, explicar bé el perquè d'aquesta novel·la, explicar què hi ha al darrere de la indústria farmacèutica, com es belluguen, i amb això estem.
Estem en una llibreria, la llibreria La Tralla, una de les més històriques de Catalunya. Si et fes escollir un dels llibres que hi ha aquí, quin escolliries? Doncs segurament La Nosa, que és poesia del Marc Romera, que és l'últim premi Carme Riba, que va guanyar la nit de Santa Llúcia, no? Devia ser el 13 de desembre, i que em sembla que ha sortit aquesta setmana i que tinc moltes ganes de llegir-lo, perquè crec que el Marc, tot i que té 47 anys només i per tant és un poeta jove, a cada vers et diu moltes coses. Xavi Bosch, molta sort també amb aquest com amb els altres i esperarem la quarta entrega del Dani Santana per tornar-ne a parlar. O no. Moltes gràcies. Gràcies, David. Fins una altra. L'altra cara, amb la col·laboració de Grup Soler.